tío, he pasado, un gallo me ha despertado, un perro me ha despertado, me he congelado, pero bueno, esto es el campo, no pasa nada. ¡Hola, Adri! ¡Hola! Hi ha dues maneres de fer el camino. Una que és anant de rics i anant sense mochilles. O tens un alberg en el puesto on vas, o si no vas a fer cua i la cua tens que començar a fer-la a les 11:30 i per tant tens que alçar-te a les 5 del matí. Ara... Shine! Nosaltres la vam fer més o menys a la meitat, que era t'alçaves a les 6 del matí, una cosa així, les 6 menys quart, tot pronte. Sí, comerlo ni beberlo. Llegué a ser el chulote de un barril llamando que se me cae. ¡Belén! Pues això, que ja estem així A l'oest de Filadelfia, que estoy viviendo Calla, sin que hacer vas mucho a caso parlar. a la policía. ¿Qué vas a parlar? Que ja estem així, de Jugaba al animats. básquet sin cansarme demasiado porque por las noches me sacaba graduado. Li vaig a pegar una Cierto hòstia. día, jugando al básquet. El que te trobaves al començar a caminar en la primera etapa era una putxada de puta mare que ja t'anava a dir com anava a ser quasi tot el camp. Perquè tu pujaves allí, arribaves a les 6 del matí, tot content, que bé, anem a fer el camino, i comencem avui. Acaban de puchar una costa, que era la polla en bote. No da cuesta, chaval. Yo no me alisté para estas cosas. Tocaven els ous, però a dos mans, Està el típic camp de Daxa, Madre ese que te come después con ¿Qué? la mazorca. que estaven parlant que així sempre n'hi ha pel·lícules de terror, en plan... Joder, a les 6 del matí amb tota la boira no fa una que de puta gràcia passar pels camps de dansa. Però al cap i a la fi era graciós. No tinc por dels camps de dansa. Anem a veure, no és por, és desconfiança. Mira, caballo. Mira ahí. Veiem molts animals. Sí, cavalls, moltes vaques, tenim selfies amb vaques i amb cavalls. En Galícia n'hi ha 3 vegades més animals que persones vivint. De las vacas, no. El pobre de la vaca. Y este es... A caballo, nos whatsappeamos. Pues ya está. Ya han visto a un caballo allí. Caballito. Es cara del caballo. Es cara de caballo. Es cara de caballo. És que fer el camí una de les coses més guais que té és el seu paisatge. Chan, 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 chan. Chan, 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 chan. Pi, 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 pi. Molt de bosc. El paisatge de Galícia me encanta. Es una magia, una cosa, y entre Harry Potter, Narnia, Terabytia, Juego de Tronos. Moltes xorrades, Sergi li agrada parlar en contenidos. In the floor de contenido. Lo que no sabía Sergi es que no tiene ninguna puta intención de traduirlo. O sea, Sergi va a quedar aixina de com el cul parlant en retrasat perquè jo crec que quedarà més divertit. Por the mire. The lion where the leaves the árbol. Aquí here the musgo behind the red perdamundo. Y... ¡Oh no! ¡Cuidado de vidrio ataquen! ¡Muy buenos días, vaca! Ha quedado muy buen día. A una vaca, tío, mira, esa está de culo. Toma culo. Esa vaca vale. Hola, y nos hemos tomado un litro de cafeína. Y que se note. Bueno, esto es el camino. Perquè, bueno, ja anireu veient que les bromes que fem i tal, pues, són de gent que no està bé del cap, gent que s'ha de tancar, saps, al manicomi.
Joder, no hay... ¡Ah, sí están ahí las vacas! ¡Dos palos! ¡Dos palos! I així tot el dia. Però el cas és que per a tonteries i per a divertir-se sempre havia. Feien moltes xorrades, però ahir aneu a veure un vídeo meu, diguem, de... No? ¡Que me den la composterada! ¡La composterada! No tinc problemes en ningú. Doncs... En aquest viatge... Resulta que, caminant, hem arribat al mojón número 100. Ara ja duguem una bona subada. Que sí, lo veig, és que duguem una bona subada perquè per a pujar del mojón número 100 n'hi ha que fer una bona costera també. ¿Vale? Tothom dia, oh, el mojón 100, t'has de fer una foto amb el mojón 100, oh, el mojón 100, que guai està el mojón 100. Vaya puta merda de mojón. O sigui, un tros de pedra amb un 100 pintat. I els mojons més interessants, els que estaven just a 1 quilòmetre del poble, que t'indicaven que quedava 1 quilòmetre i dius com... Estàvem veient ja un poble i pensàvem que era Portomarí. Però va ser que hi havia 3 quilòmetres més i una puesta increïble de baixada que jo vaig passar-ho molt mal. Bueno. Ja hem arribat, sin comerlo ni verlo, a Portomarín. Són les... Quina hora és? Són les 2:45, o sea, les 11:30. I por ara m'he dit l'hora en català, pues no sé, perquè estava mirant el rellotge i me vaig recordar a mi de petit me les dient així, bueno, que les dient així, a vegades, com sempre, saps? Per tocar els ous i ja està. A Santiago, para que n'has puesto. Ay, Santiaguín, ponemos un puesto a Portomarín. N'hi ha 90... Hostia, me ha rimado y todo. N'hi ha 90 plazas, vosaltres dieu que entrem? Eso porque sí. Ai, Santiago. Ai, Santiago. Esta cabeza que está como una puta chota. Y esa. La Champions. ¿Cómo va? ¿Eh?